Ens quedem en el Camp Valencià perquè ara obrim la nostra finestra diària del Forcat. Hola, benvinguts al Forcat. Avui anem a centrar-nos en el tema de l'AUIA i per moltes raons, perquè sembla que el tema és complicat. Però a banda, atenció, perquè tinc informació per afectats, citricultors i també cultivadors de caqui. I és que s'han iniciat ja els tractaments terrestres per a combatre altra de les plagues que afecta els nostres cultius, especialment a issos, cítrics i caqui. És la mosca de la fruita, un insecte que fica els ous a la pell de la fruita i les larves es mengen la polpa i taquen la pell, així que arrasen la collita i no serveix per a vendre. El que fem és combatre-la ficant trampes per a controlar la població. I allà on hi ha presència d'aquest insecte, s'amollen mascles estèrils que no poden fecundar les femelles per tal d'evitar la seva expansió. És el que coneguem com lluita biològica, que per cert, també estan repartint-se ja productes fitosanitaris. Així que si vos interessa la qüestió, vos afecta, estigueu molt atents. Però com vos deia, el tema de l'AUIA és prioritari, i més quan al sud d'Alacant ja n'hi ha comunitats de regants que no tenen res d'AUIA per a regar. En agost han esgotat tots els recursos. Patricia Ortiz té més dades. Sí, Sílvia, si la passada temporada ens feien ressò de com estava afectant la sequera al Camp Valencià, en esta ocasió, en acabar l'estiu, de nou tornem amb aquest tema que en passar els mesos de més calor de l'estiu ha provocat que les reserves hídriques estiguen baixant contínuament, setmana rere setmana, als pantans de la Comunitat Valenciana. Les conques del Segura i del Xúquer es troben en el 17,1% i la del Xúquer es troba a un 27,6% respectivament. La reserva hídrica a tot el país continua sent baixa, continua baixant i es situa en el 42,6%, una disminució del 0,8% respecte a la setmana anterior. Per aquest motiu, el Ministeri d'Agricultura ha iniciat els contactes amb altres usuaris, amb organitzacions i amb regants per un futur pacte de l'aigua a tot el país. Bé siga com siga, la falta de pluges és necessària al nostre territori. Esta vesprada, atenció a l'interior de Castelló i de València perquè s'esperen pluges que podrien deixar fins a 20 litres per metre quadrat en una hora i, atenció, podrien anar acompanyades de pedra. Siga com siga, esta falta d'aigua cada dia continua sent patent i és necessari que ploga per a que els aqüífers i els pantans de l'interior de la Comunitat Valenciana recarreguen els seus aqüífers i aquesta aigua quede emmagatzemada per a que els regants puguen fer ús d'ella. Gràcies, Patricio. Esperem que ploga en coneixement. I per altra banda, la Conselleria d'Agricultura finançarà la compra de productes, concretament de fruites ecològiques, per tal de que les escoles, els escolars, les consumisquen. La Conselleria d'Agricultura prioritzarà el finançament de fruita ecològica de proximitat i amb setge i de qualitat per al seu consum a les escoles. L'objectiu, garantir la procedència directa del camp. Potenciar tot el que són productes valencians, frutes i hortalisses, en les figures de qualitat que tenen un reglament específic, com són les DOs, la producció ecològica, i així potenciar tot el que és el producte de proximitat. Este programa finança les activitats educatives per a la conscienciació del seu consum, amb l'objectiu de posar en valor el paper de l'agricultor en la qualitat d'alimentació en els més joves. Intentar potenciar tot allò que es produeix al nostre territori amb la màxima qualitat, garantir i diferenciar. La mesura s'orienta als proveïdors de fruita, organismes públics i privats que tinguen com a objecte social la realització d'activitats dirigides a la millora dels hàbits de consum amb productes més saludables. I fins ací l'actualitat agrària a banda de lo que han sigut reivindicacions sindicals en parlar d'AUIA i també estarem molt pendents de com va la campanya citrícola. Demà més, i estarem pendents, com sempre, de l'oratge. I no s'oblideu, cal consumir productes valencians perquè nosaltres el millor ho tenim a casa. Adeu!